Doncs enguany fem el reconeixement a la Unió Musical La Lira i la veritat que cal felicitar a Socarrats perquè forma part del nostre poble d'una manera fonamental. Moltíssimes generacions de vilarealenques i de vilarealencs s'han format ahir com a músics, com a membres de la banda i està arrelada moltíssim al que significa la nostra ciutat, el que signifiquen també els seus costums, les seues tradicions, i està present en absolutament tot, les festes, la seva espiritualitat. L'Assemblea General de l'Associació Cultural Socarrats, reunida en data de 25 de novembre de 2025, ha aprovat per unanimitat la proposta de la Junta de l'Associació d'atorgar el guardó Socarrat Major 2026 a la Unió Musical La Lira de Vila-real. Doncs jo crec que la banda ha rebut aquesta notícia amb moltíssima il·lusió perquè al final este guardó jo crec que així a Vila-real ja està consolidat com un reconeixement molt important i per a la banda rebre'l després de tots aquests guardonats i guardonades tan destacats que han hagut en els últims anys ha sigut molt emocionant i el rebem en moltíssima il·lusió. Enguany donem el guardó del Socarrat Major a la Unió Musical La Lira. Estem molt contents perquè és una entitat del poble amb moltíssima vitalitat que agrupa gent de totes les edats i per tots els anys que porten portant la música a totes les festivitats, al carrer i als concerts. A més, per la tasca que fan d'ensenyament a totes les edats, xiquets i adults, per la tasca que fan en els campaments i per la col·laboració que tenen amb nosaltres al concert de Nadal. I per a nosaltres és molta satisfacció tindre una banda que usa el valencià d'una manera normalitzada, tant a les classes com dalt de l'escenari. En Marcel va dir que si volem que les societats musicals continuen i progressen, no hi ha prou amb lliurar plaques de ceràmica a la banda del teu poble, que és el que estem fent ara, sí, estem lliurant precisament això, no? No és una placa de ceràmica, serà un socarrat, però bé, va continuar Marcel, això no farà sobreviure les bandes, i ese no és l'objectiu. El que cal fer és tornar a posar la música al centre de les nostres vides. En uns temps convulsos com els que estem vivint, és sa i més necessari que mai trobar moments per a festejar i agrair la vida. I avui volem homenatjar la trajectòria de la Unió Musical La Lira, una entitat arrelada com poques al nostre poble i que està present al llarg de l'any en multitud de festes i esdeveniments culturals. Una associació que fa poble i que fa país, perquè crea espais de trobada que uneixen gent de diferents edats, de distints sectors socials, amb el nexe comú de l'estima per la música. Bona nit a totes i a tots. En primer lloc, volem expressar el nostre agraïment més sincer a vosaltres, a l'Associació Cultural Socarrats, per aquest guardó tan significatiu que ens ha estat atorgat com a Socarrat Major 2026. Rebre aquest reconeixement de nom de la Unió Musical La Lira de Vila-real, una entitat amb més de 175 anys d'història, és per a nosaltres un motiu d'orgull immens i de responsabilitat renovada. Les bandes de música són un element fonamental de la nostra cultura. Construeixen vincles, transmeten valors i representen una història viva que s'ha mantingut i enriquit durant generacions. Per a qualsevol poble o ciutat, tenir una banda com la nostra significa molt més que tenir una agrupació musical. Significa tenir un agent cultural viu que acompanya festes, celebracions i esdeveniments cívics, que porta música, alegria i emoció a les places i carrers, que contribueix a fer visible i present la nostra identitat i la nostra llengua.
Gràcies.